Bona tarda, estem amb Javier Ojeda, el coordinador del futbol femení del Molins de Riu de Futbol, que ens ha pogut acollir uns petits minuts, que està una mica ocupat amb la presentació. No sé quina valoració fas de moment, encara està per començar, però la gent que ha vingut era l'esperada, no imagino? Sí, els equips femenins continuen a la seva alça, cada any van a més, aquest any tenim ja l'equip de les petitones federades també, dos alevins infantils, hem perdut un cadet juvenil però hem guanyat l'infantil i tenim l'amateur que està lluitant per fer alguna cosa bonica aquest any. Ha vingut un entrenador del Barça, ha portat jugadores del Barça i és la nostra aposta. Perquè cada any tenim més jugadores i cada cop competeixen més i millor, no? Sempre, tant a categories, diguéssim, domèstica com a la Donosti Cup, sempre, cada estiu hem de fer un article dient que el femení s'ha tornat a sortir. No sé quina valoració feu des de la Junta d'aquest gran rendiment de les noies d'aquest equip. Sí, no, tot això més entre l'esforç de tots els entrenadors, jugadors, i tot això cada vegada el coneixen més, el futbol femení a Molins, i ve molta gent de fora, la gent s'interessa, truca molta gent per venir, jugar a les màximes categories, doncs té això. Demà, per exemple, el cadet juvenil juga contra el Barça, allà a la ciutat esportiva de Joan Gamper. I tot això és un al·licient per als pobles del voltant per poder venir a Molins, i això fa que el femení sigui més gran, cada dia vagi sent una miqueta més gran. Segurament amb l'entrenador del Barça, com comentaves, donarà més nom, més reputació a l'equip, com comentaves, per la gent de fora que s'acosti al Molins de Rei a jugar. Moltes gràcies, Ojeda, sabem que estàs ocupat, que ens has pogut acollir. Molta sort per la temporada amb les noies. Moltes gràcies. Amb els nois i la gent del Molins.